molt de temps, avui, dia 29 de novembre de l'any 1933, és un dia històric per la democràcia. Per primera vegada, homes i dones van junts a les urnes. Als anys 60, les dones s'incorporaren al món laboral. Haurien de fer compatible la maternitat, les tasques de la llar i la feina. Cada vegada més trobem dones emprenedores a la societat, encara que a vegades les oportunitats i les igualtats no són les mateixes. Al segle XXI, cada vegada més veiem com homes i dones comparteixen de manera equitativa les tasques de la llar. Qui sap si en un futur tindrem l'ajuda de la robòtica i podrem gaudir més de la nostra vida familiar i social. I fins aquí el microteatre, el pas del temps, el femení, obra escrita per ningú